La policia ha començat a analitzar avui la documentació requisada en la darrera operació anticorrupció a Mallorca, l'operació Maquillatge. Parlant d'unes diligències prèvies a què s'ha arribat estirant el fil del CatSonOms, hi ha implicades empreses vinculades als polítics Bartomeu Vicenç i Miquel Nadal. També s'ha recollit informació de contractes amb proveïdors de ràdio i televisió de Mallorca. La tranquil·litat ha tornat avui a l'edifici Minaco de Palma. Ahir, la policia hi va escorcollar el despatx privat de Miquel Nadal. El mateix varen fer a l'oficina del gestor particular del conseller de Turisme al complex Els Geranis de la ciutat. Dins les captxes que es varen traslladar a la policia, hi ha documentació de l'activitat econòmica tant del diputat Bartomeu Vicenç com del mateix Nadal. També de les empreses amb què els investigadors els relacionen. Per exemple, la constructora Nova Singladura, de Marratxí. La policia en va sortir passades les 11 de la nit. També es va inspeccionar una empresa de la secretària de la presidenta del Parlament, Maria Antònia Munà. És l'operació Maquillatge en què també s'ha demanat documentació a la seu del Consell de Mallorca i a Ràdio Televisió de Mallorca. Els investigadors se'n varen dur informació de contractes amb proveïdors de 2006 a 2008. També es va escorcollar la productora Vídeo 1 relacionada amb l'ens públic. La justícia cerca proves de blanqueig de capital i factures falses i inflades. Aquestes diligències pertanyen a una peça separada del CatSonOms. S'hi ha arribat estirant el fil del presumpte tràfic de comissions i d'influències al polígon palmesà.